Mira, jo crec que la vida està plena de reptes. Molta gent es queixa de que contínuament té reptes que afrontar i metes noves. Jo penso que el problema seria que no hi esqueren. I, desde luego, el problema és no afrontar aquests reptes, perquè se perden oportunitats. Si uno ho intenta, se pot equivocar, pot sortir mal, però l'única manera d'aconseguir avançar és precisament acceptant aquests reptes. I això tenia molt de repte, perquè no ho havíem fet mai, és un Fira Mercat, una iniciativa absolutament novedosa, molt complexa, perquè portar cada setmana una demostració comercial, a portar 20 botiguers a exposar els seus productes distints cada setmana, doncs era verdaderament complicat, però creiem que valia la pena, no? I per això l'afrontarem, no? I quan parlo d'afrontarem, perquè no és una qüestió sols meva, sinó d'un muntó de gent que des dels propis funcionaris del Departament de Comerç, de l'Ajuntament, els publicistes, la gent que ha col·laborat, des del senyor que ens ha fet els ròtols fins al senyor que ha anat de botiga en botiga buscant gent per embarcar-la en l'aventura, no? Ens hem mal acostumat a l'èxit i ara que vinguen a una fira 4.000 persones, millor dit, 5.000 és la mitjana, pràcticament la mitjana que hem obtès per fira, ara quan fem 5.000 ens sembla poc. Jo crec que això hauria de durar tota la vida, no? Esperem que sigui així, però jo dic, la segona versió, que començarà el 31 de gener, serà millor que aquesta.